Benvinguts una setmana més a la secció d'ADN Guíxols l'1 contra 1, on setmanalment entrevistem a un jugador de l'equip i repassem amb ell l'actualitat blaugrana. Aquesta setmana, i gràcies a la nominació de Lluís Santamaria, tenim aquí amb nosaltres a Cristian Prat, més conegut com a Capi, que va debutar aquest diumenge amb l'equip per primera vegada. Hola, bona tarda, gràcies per venir amb nosaltres i benvingut. Abans de començar a parlar de futbol, una pregunta obligada. D'on surt el seu nom de Capi? Doncs ve de quan era petit, quan vaig començar a jugar a futbol, em van fer capità i hi havia diversos components de l'equip que també anaven amb mi a l'escola i em van començar a dir Capi, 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 va començar a l'escola, fora de l'escola i ja es va quedar aquest sobrenom amb carinyo. Fet servir per tothom o només en l'àmbit futbolístic? No, per tothom. A la universitat, a l'escola, a familiars, tothom em diu així. Els que no ho sàpiguen es diu Cristian Prat, perquè tothom el coneix com a Capi realment. Hi ha gent que no ho sap, Com realment. Pel que sabem de tu, ets un barceloní que passa mitja vida entre Barcelona i Platja d'Aro. Què et porta cap aquí? Jo vaig néixer a Barcelona, però m'he passat mitja vida per temes familiars i tal, a Platja d'Aro, estius, caps de setmana, i un cop començo a treballar decideixo afincar-me a Platja d'Aro i des de fa uns anys que soc platjadenc 100%. He muntat el meu negoci aquí a Platja d'Aro, un petit restaurant, la meva mare també, i ens establim a la Costa Brava. Per a tots aquells que no et coneixen, quin és el teu passat futbolístic? Jo he estat jugant a Barcelona, durant 15 anys vaig estar al mateix club, al Penya Barcelonista Cinc Coves, vaig passar tota la infància, després vaig estar jugant diversos anys a tercera catalana, al Montbau, és un equip de barri, i llavors jo un cop m'estableixo aquí a Platja d'Aro, jugo a l'Aro i passo al Guíxols B. L'any passat eres una peça clau, com bé deies, del filial del Guíxols a quarta catalana, i aquesta pretemporada et van oferir començar la temporada al primer equip. Què et passa pel cap quan et donen aquesta oportunitat? Doncs, mira, va ser l'estiu que l'Ivan, que era el tècnic del B, estava planificant la temporada i em truca un dia i em diu que l'Emili vol que comenci a fer la pretemporada amb el primer equip i que demostri les qualitats i si encaixo, doncs tindria l'oportunitat amb el primer equip. En un primer moment, alegria total, és una oportunitat que es presenta pocs cops, llàstima que s'hagi presentat tan tard i em decideixo a provar-ho, òbviament, no tinc res a perdre. En aquell moment creies realment en la possibilitat de quedar-t'hi, definitivament? Jo l'any passat, quan estava en el B, ja havia entrenat algun cop amb els actuals companys i ho veies com, ostres, primera catalana l'any passat, segona aquesta, m'agradaria ser-hi. I com he dit abans, no tenia res a perdre. Per voluntat no em guanyarà ningú, per tant ho veia com una possibilitat, difícil, però ho veia com una possibilitat i volia intentar-ho. Com vas portar el salt de quarta a segona catalana? Hi ha molta diferència? Molta, en quant a intensitat, ritme de joc. La primera, el més òbvia, és que hi ha línies, que a quarta no hi són. És tot com més professional, diguéssim. Tot es viu més, els entrenaments són més intensos, els partits ho són més, hi ha més emocions, i a més en un club com és el Guíxols, que ha de marcar una línia en quant a tornar a la categoria que li correspon. Comences la temporada amb tota la il·lusió del món, però ben aviat veus com l'equip comença la Lliga de manera regular. Hi ha canvi d'entrenador, mals resultats. Suposo que a part del salt de categoria això tampoc va ajudar. Com recordes d'aquest inici de Lliga? Bé, l'inici suposo que per mi va ser una mica diferent perquè eren els primers partits que estava a segona catalana, no acabava de ser un ambient normal en quant a que la inestabilitat, el canvi d'entrenador i tal, però a l'arribar a l'actual tècnic es marquen unes directrius en quant a entrenos, en quant a partits, tot s'estabilitza més i l'equip fa com més pinya i és molt més fàcil treballar. En aquest sentit, l'adaptació va anar de menys a més, que sempre és positiu. Van passar les jornades i veus que no debutes. Vas jugar en algun partit amb el filial, però no t'hi acabes tampoc de quedar. Se't passa en algun moment tirar la tovallola? En cap moment. El fet d'anar amb el B no ho veig com un càstig, sinó com
una oportunitat per anar tenint minuts i quan arribi el moment estar al 100%, que és el que requereix la categoria i el que necessitava l'equip. La força de voluntat no me la traurà ningú i jo segueixo treballant dia a dia, que és el que m'han dit els tècnics, que és el que em diuen els companys, i sé que l'oportunitat arribaria en algun moment. I si no, no passava res, perquè era el que requeria l'equip. Per sort ha arribat aquest cap de setmana. Doncs, més o menys al minut 60 et diuen que escalfis. Com recordes aquest moment? Molta alegria. Ve l'Ivan, em diu que canvi escalfa i se m'escapa el somriure. I més quan veus que a la banqueta tothom t'anima, surts i vosaltres estàveu a la grada i també t'aplaudeixen, els tècnics et donen suport, l'Emili, la directiva, em sento molt recolzat. Estàs escalfant i hi ha jugadors a dintre del camp que t'estan donant ànims quan encara no has sortit. Em sento molt valorat per l'equip i és un moment que em quedaré per sempre. Doncs anem a parlar de la nota negativa del teu debut, que va ser que 5 minuts després de sortir t'ensenyen una targeta groga per una entrada, diguem-ne, dura. T'imagines què hagués passat si t'expulsen? Vam fer broma després al vestidor. Hi ha un company que està fent el marcatge al davanter, l'empeny una mica i jo me'l trobo a sobre quan ja anava a desplaçar amb el que m'emporta el jugador per davant. Però per sort, targeta groga i ja està. Coses del joc. L'equip arribava patint contra el CUE i el Bisbalenc arribava amb una dinàmica molt més positiva. Quin factor creus que va ser tan clau com perquè aquestes dinàmiques s'invertissin en el partit? Doncs, en realitat és que no hi ha un partit fàcil i aquest del Bisbalenc tampoc ho va ser. Vam treballar el que crèiem que seria millor per l'equip, el que ens podria aportar més resultat i van anar entrant els gols jugant amb intensitat, que és el que requeria el tècnic i el que ens havia demanat els altres partits. Patiràs contra l'últim, patiràs contra el primer, no hi ha un equip fàcil en aquesta categoria ja, perquè tothom té un objectiu i lluita per ell. Amb el Bisbalenc et van entrar les coses i va sortir bé. I seguirem perquè el proper partit amb Camprodon sigui igual, o millor. El teu company Lluís Santamaria la setmana passada li explicàvem que a la grada es criticava molt la falta d'efectivitat de cara a gol. S'han callat boques aquesta setmana? No crec que estiguem per tancar boques o per rebatre. Simplement, jo vaig explicar l'altre dia que si ens haguessin entrat els gols el dia del quart, segurament el dia del Breda haguéssim guanyat, perquè vam tenir moltes ocasions. O sigui, el problema seria no crear les ocasions. Si el dia del Breda t'entren i ja estàs 2 punts per sobre, ningú hagués dubtat de l'efectivitat en els gols, encara que haguessis patit contra el CUE, no hi ha partit fàcil. És qüestió de ratxes, hi ha dies que t'entra i hi ha dies que no t'entra. La qüestió és intentar-ho, crear i així arriben els resultats. Amb un 6-0, evidentment crees molta eufòria. Creus que pot ser perjudicial per visitar el Camprodon aquest diumenge? Jo crec que no, en el sentit en què va bé perquè l'equip agafi confiança per veure que treballant les coses surten i a més que el rival que tenim és un perseguidor directe, per tant no et pots descentrar. Si vingués algú que la classificació està més baix, vulguis o no sí que et podries creure el que no és, però venint un rival directe, havent necessitat d'aquesta confiança per fer tants gols i tal, no crec que sigui una distracció. Ens espera un partit molt complicat i a més el que diuen les prediccions meteorològiques no són gaire favorables. Quin Camprodon ens esperem? Doncs segurament el que ens hem trobat al camp de l'Abadesenc, el que ens hem trobat amb el Tordera, que ens va posar les coses molt difícils i està cap a baix. Tots els partits seran difícils. Per sort estem recuperant efectius, vam recuperar Manu, que a sobre va marcar en el seu retorn, en Santamaria ha tornat a fer gol, l'equip està enxufat i hem de seguir treballant per aconseguir pas a pas els nostres objectius. De cara al futur, Camprodon, Àrio i Can Gibert, creus que aquests partits poden ser claus per aspirar al títol? Són claus partit a partit. És clau guanyar el Camprodon, és clau guanyar l'Aro, és clau guanyar el Can Gibert, com ho és guanyar el Tordera, que no el vam guanyar a la primera volta, o anar sumant punts. S'han d'anar superant les pedres que hi ha en el camí, pas a pas. Tots seran difícils. L'Abadesenc va haver de suspendre el seu partit a la mitja part amb un 2-0 a favor.
I ja amb aquests són 2 partits que té pendents. Veus possibilitats que amb un d'aquests punxi i retallar distàncies? La temporada és molt llarga i queden molts punts en joc. Jo crec que no ens hem de centrar en mirar els resultats de la desena. És fer nosaltres la nostra feina, anar sumant i si punxen bé i si no nosaltres serem allà per quan punxin aprofitar-ho, hem de ser-hi. I ara l'última pregunta, ja saps de què va, has de nominar un company perquè la setmana que ve senti aquí respondre les nostres preguntes. Doncs Garri, quedes nominat, és un dels companys que més suport em dona, sempre està quan el necessites, peça clau a l'equip, un dels capitans i us contestarà segur amb la professionalitat que requereix. Doncs ja saps, Garri, la setmana que ve t'esperem aquí. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.